La Gisela i el Guillem són els monitors coordinadors del grup gran del Sarau del Muntanyenc, vale? I són els que han dissenyat, han pensat i han tirat endavant tot aquest mural, val? Coordinats inicialment pel Martí i després pel Pep, que el tenim aquí, que és d'una entitat que es dedica a fer murals pel poble i tal, que és l'empresa Artefacte, si no m'equivoco, és així. Ara ells van fer un disseny i que ara ens ho expliquen. Comenceu per allà i aneu explicant, vinga. No, però que ho expliquin els protagonistes. Els protagonistes, els nanos, vinga. Vinga. Bueno, que sí. Guillem, m'ajudaràs una mica, crec. Vinga cap allà. Val, doncs tot comença... Veniu, que els farem intervenir. Al principi de tot hem plasmat el pi d'en Xandri i per una forta nevada... Darrere, tots aquí. Estem xerraos. Per una forta nevada, una branca es va caure. De fet, no va trencar-se, no? Crec que sí. Una va trencar. Llavors, doncs, aquí representa... El Garrill i els avis del poble t'ho explicarien, però bueno. Sí, crec que la història la saben millor ells que nosaltres. Llavors, després, hem volgut, doncs, anar unint els fets amb diferents personatges de la ciutat o gent que era excursionista i passava per allà. Llavors, doncs, per això hi ha aquestes persones. I després hi ha els actes vandàlics, que van haver un parell de joves que van voler-lo talar, bueno, se sospita que van ser un parell de joves. I llavors, doncs, la part així que perjudicava el pi d'en Xandri o la Torre Negra, doncs està representat amb color vermell com a color Això les idees, que bo. Això ho trobo genial, jo. Boníssim, boníssim. Associat a lo dolent. No s'ha demostrat, que eren joves i molt menys, Bueno, no se sap. Dos senyors o senyores. Més reducent, no? Vinga, Guillem, segueix tu ara. Aviam. Vale, sí. Continuem amb les persones en vermell. Sí, que són les que perjudiquen el dret. Aquestes van ser les que es van manifestar contra... sí, els que volien fer, clar, perquè volien comprar les terres per construir, no? Per construir el pla de Núñez i... Llavors va haver una manifestació molt important per salvar el pi, perquè era un emblema de Sant Cugat, i aquí està representat. Els vermells serien els constructors amb les gorres i tal, i després els manifestants. Llavors, doncs res, es va aconseguir salvar, no? I es va aconseguir salvar el pi, i tot continua fins ara. Fins ara, després van aconseguir salvar el pi, no? Amb aquestes estructures, tot i que el van cremar i el van intentar tallar, i avui en dia és un emblema de Sant Cugat molt important que tots coneixem, i aquí està representada la marxa infantil. I al final de tot hem escrit 5 cèntims de... 5 cèntims d'una mica de la història per algú que s'apropi i no entengui la interpretació, doncs aquí té un breu resum del que va passar i així es pot involucrar la causa si... Algun jove ens el vol llegir? Vinga, va, Vinga, ben fort que ens sentim tots. Aquí, vinga. El pintor. Símbol d'identitat de Sant Cugat, 1997, intent de tallar el pi. Va provocar la defensa per a la preservació del pi, organitzant una manifestació multitudinària. L'empresa Núñez i Navarro tenia el projecte d'urbanitzar el terreny de Torre Negra, motiu per la qual la gent es va mobilitzar en contra. Bravo! Salvem Torre Negra, visca el pi del Xandri, visca el Sarau! Bravo! Visca el Cuc, visca el Xandris! Aquí és el teu moment. Els joves Xandris van fer primer uns dissenys a paper i aquests dissenys se'm van passar a mi i jo havia d'aplicar aquestes idees en el format mur. Vaig partir d'un fons amb molt de color per donar-li molta vida, molta alegria i que de lluny es pogués veure bé totes aquestes formes de colors. I avui la seva feina ha estat aquí a sobre, doncs, plasmar totes les siluetes, totes les figures que expliquen aquesta història. Heu fet servir molt típex? Gràcies.